Aquí s'intenta aquest moviment més plural, més estil català, coordinadora. És el primer moviment que es diu campanya i no coordinadora, perquè té aquesta idea clara de què es planteja, comença a extendre's per tot Catalunya i comença el debat sobre les primeres mobilitzacions. La idea de les nostres mobilitzacions també molt en símptome del moviment europeu, òbviament la influència dels verds alemanys i de les marxes de Pasqua a Alemanya són importants per nosaltres, perquè com a petit grup vinculat a Mientras Tanto som persones que tenim molts contactes a l'estranger, que parlem llengües, que viatgem, etc. I ens impressiona aquest tipus de marxes diferents, d'actituds diferents, festives, que van molt bé amb aquesta línia de dir avui en dia això és absolutament normal en els moviments socials, però no ho era en els anys 80 i menys amb una forta tradició marxista tant al darrere, no, amb pancartes, amb el que vulgueu, protestant, manis, però hem d'impulsar la ciutadania, han de participar, han de sentir-se. La primera acció va ser justament la marxa de torxes. Aquesta era relativament clàssica, però ja implicava un element diferent, un element escenogràfic, les torxes, tot i que té llarga tradició en els moviments socials dels 70 i els 80, però la segona, que va generar un gran debat intern, perquè era un repte molt gran, va ser la cadena humana. La cadena humana a Barcelona, que havia d'unir el lloc simbòlic del consolat nord-americà i el carrer Varsòvia, el Guinardó, perquè era el del Tractat de Varsòvia, etc. Esclar, dibuixar com havia de ser, diguem-ne, la cadena humana, generar tot aquest tipus de coses, significava un tipus de feina important. Per què va ser important aquest tipus d'idees? Perquè va aconseguir territorialitzar molt el moviment. I la gràcia de la campanya pel desarmament és que teníem a grups molt importants d'àmbit català, com el MOC, i hi ha grups de barri. El Comitè del Guinardó, amb el que després vam crear en Peu de Pau, del que parlarem, etc., o amb altres, o també teníem, per exemple, amb múltiples comitès que es van crear als barris i als pobles de Catalunya. Això era clau per una acció com aquesta, perquè sense comptar amb la solidaritat i amb la complicitat de la gent dels barris era impossible una cadena humana en què havíem calculat que per anar bé necessitàvem de 50.000 a 100.000 persones. Una doble frustració. Una, la d'una batalla que creies que s'havia pogut guanyar i que havies lluitat molt bé i que es perd. Això trenca molt, gent plorant, no sé què, etc., normal. És a dir, el nostre lloc a Plaça Real era impossible combatre l'alegria per la victòria a Catalunya amb la pena enorme per la pèrdua general del referèndum al conjunt de l'Estat. És a dir, que no servia. Recordo el Pepo de l'As en allà, etc., diguem-ne, amb nosaltres comentant aquests temes, consolant a la Gabriela, etc., en determinats casos. Però la segona frustració era la de l'ara què. La desavantatge que té un moviment que juga molt fort amb una cosa molt engrescadora és que ara què. Perquè si hagués guanyat el no, teníem feina per al govern durant molt de temps, per intentar que complissin les coses. D'alguna manera era una situació la pitjor situació que es podria imaginar. La gestió era complicada, per tant, què fer amb les energies que s'havien canalitzat? Durant uns mesos, un any, es va discutir al Moviment per la Pau si havíem de continuar sí o no. A València va haver-hi un enfrontament molt fort entre els sectors que lideràvem, diguem-ne, els que veníem d'aquest moviment, CANC, Mientras Tanto, amb tot l'Estat. El MOC dient, passem plana, això està acabat, denunciarem que no compliran les condicions, però això no ens permetrà mobilitzar, busquem altres fonts de mobilització per al moviment, i altres que deien no, cal continuar com si no hagués passat. En què va quedar això, en què es va canalitzar? Jo diria que va haver-hi un factor enormement positiu. El sorgiment en força de l'educació per la pau a l'estat espanyol.
L'educació per la pau a l'estat espanyol, des de la dedicació que ja havien començat a quadernos de pedagogia fins a altres llocs, té molt que veure amb això. Perquè, d'alguna manera, la idea és hem perdut per la batalla final de valors, cal fer una lluita a llarg termini i cal canviar els valors. I, per tant, la majoria de col·lectius van fer educació per la pau. Hi ha una altra cosa entremig especialment important, que serà que em permet parlar d'una persona de la que abans no n'he dit res, però que també va estar important en el moviment per la pau, encara que jo el conec inicialment per la via de l'Hospitalet, que és en Jaume Botey. En Jaume Botey va ser una persona clau per organitzar les jornades i el tribunal contra la intervenció a l'Iraq. I estic parlant ja del 2003, ho dic perquè em va tocar fer d'acusador amb un dels temes i preparar uns textos, diguem-ne, sobre aquest tipus de qüestions. Per tant, aquest tema de les guerres concretes van permetre, i jo diria que el lligam argumental que jo hi trobo és el que hi ha entre la frase que vam aconseguir colar amb l'últim moment del moviment per la pau, no és que no vulguem morir, que no volem, sinó que no volem matar, amb la gran mobilització contra les guerres d'Iraq i dels Balcans, que és no en el nostre nom.